Iniciem la segona part del Prismes, que aquesta setmana dediquem a parlar sobre l'ampliació del COF un pagament farmacèutic, mesures que venen imposades des de Madrid i que a Catalunya ens afectaran doblement perquè la Generalitat també té les seves fórmules. Sigui quina sigui la fórmula aplicada, diuen els, els experts, els entesos, que persegueixen tres objectius. Reduir la despesa, incrementar els ingressos i frenar el consum excessiu de medicaments. De fet, segons un estudi britànic, Espanya és el segon país que més medicaments consumeix d'un rànquing de 14 estats desenvolupats. D'altres estudis diuen que som el segon a tot el món en nombre de fàrmacs consumits. La racionalització del consum de fàrmacs és una assignatura pendent a casa nostra. Finançar part del cost d'aquests productes fa que hi hagi un sobreconsum d'aquestes substàncies. Què n'opineu? Qui vol començar? Per exemple, Joan. Bé, a veure, que siguem el segon país que consumeix medicació, no sé per què és. Però també hem de tenir en compte que en aquests moments a Espanya és el país on el medicament és barat, és més barat de tota Europa. Però quan dic barat, dic molt barat. Eh? Penseu que amb aquests quatre anys de retallades per per, per poder disminuir del 25% de, de despesa farmacèutica fa dos anys, al 15% d'ara, s'ha aconseguit sobretot disminuint el preu del medicament. Per tant, estem parlant de que aquí a Espanya sí que es consumeix molt, però tinguem en compte que el preu és molt barat. Això, una cosa. Que eh, es pot frenar el consum excessiu de medicaments? Jo crec que no és aquest el moment, no és aquest el programa, no és aquesta la manera. Ja hi ha programes per fer-ho, hi ha programes que des d'infermeria s'està fent, programes que des dels metges s'està fent. Ens ha ajudat molt la recepta electrònica a racionalitzar el que és l'ús del medicament. Ara la gent només té accés al medicament que necessita i no el que vol. Potser abans se'ns desmarxava una mica amb, el, amb la recepta de paper perquè la gent podia anar al metge, i, però ara hi ha el control. Uh -huh. El sistema és bo. Uh, el que passa és que se'ns bueno, se ha anat de les mans. El senyor Oms deia dijous que uh, el pagament del tiquet moderador era, sol, era per penalitzar aquest mal ús de medicament. Ojo, la gent va buscar la medicació perquè hi ha un metge darrere, un professional que l'ha receptat. Eh, S'està carregant tot el sistema, també? S'està carregant els professionals mèdics? Mm. Uh -huh. Tinguem-ho en compte. Jo aniria més lluny, eh? Jo diria, eh, parlàvem a la primera part, hi ha marge de millora en l'ús del medicament, per això estem treballant, tant metges com infermeres, sobretot les infermeres, uh -huh. darrerament eh, s'hi ha, ha posat molt d'interès perquè el que no es pot ser és incoherent en la vida, és com estar reconeixent el propi fracàs del sistema a l'hora de l'ús de del medicament. Dos, jo soc infermera, però si fos metge m'ho prendria fatal, perquè és com eh, admetre que la, la prescripció és, és, és com un engany, és com una farsa, no? és, a dir, és una cosa que per nosaltres, pels professionals de la salut, la prescripció i les infermeres hi hem treballat molt, és la indicació del millor règim terapèutic, com feu també en els consells de salut a les farmàcies. Tu no pots dir, digui el que digui aquest professional, després vostè miri de, miri de retallar eh, el que està fent un professional. Tres, qui necessita o qui no necessita aquest medicament i ho vulgui estalviar, allà ell però qui ho necessita no, no ho ha d'estalviar, perquè això va en detriment de la, se de la seva salut i mira, en termes així una mica bèsties, en augment de la despesa sanitària d'aquí a res, conseqüència d'això. Mm -hmm. mm -hmm. Jan, eh, nosaltres no estem en contra de l'austeritat, els metges, eh, absolutament. O sigui, el que estem convençuts és que es poden prendre moltes mesures. El que es fa actualment amb els medicaments s'ha fet ja amb, el, amb, amb tancar eh, centres, amb tancar eh, plantes, sense, eh, només amb motius econòmics, sense un raonament eh, seriós. Eh, d'un estudi de, de què es va a buscar tancant allò. I això provoca, en el, alguns casos, ha provocat potser me, més despesa de la que, de la que es volia estalviar. I això, en el cas dels medicaments, doncs, nosaltres som els primers que estem d'acord en què hem d'estudiar els efectes iatrogenis, que hem d'estudiar l'efecte que fa la presa de diferents medicaments tots alhora. Però és que si posem mesures de augment del nombre de, de, de pacients que ha de visitar un metge no té feina per poder eh, parlar amb ell. I llavors, bé quan es, es recepten, doncs, eh, eh, pues per cada 10 persones que van eh, amb depressió, el metge, pues, 8 eh, dones eh, surten amb una, amb una recepta d'un antidepressiu. No? Uh -huh. O sigui, és que no hi ha temps per parlar. O sigui, el que necessitem és canvis que, que això ens estalviaria, la recepta de, de medicaments. Poguer parlar, uh -huh. no? en molts casos. O sigui, que es fan retallades eh, amb un taló. Uh -huh. eh, retalla. Ara retallarem tants milions, uh -huh. però no es retalla dient eh, què és el que convé per treure'm més partit, per ser, per ser més eficients. Uh -huh, uh -huh. Sobre milions, precisament, m'agradaria començar. Hem dit al principi que aquestes noves fórmules per pagar pels medicaments que cadascú necessiti uh, recaptaran, entre cometes, 1.200 milions d'euros. Una altra de les mesures que vol uh, impulsar el govern central és una central de compres conjuntes, un projecte que ja va iniciar l'anterior govern uh, socialista de Madrid per aconseguir el millor preu en tractament i productes. S'espera estalviar amb aquesta central de compres 1.500 milions d'euros més. La pregunta és clara. Tots aquests diners recaptats o estalviats, depenent de com es miri, a què es destinaran? Serviran per aixugar el dèficit de la sanitat pública? Serviran per tornar a obrir plantes d'hospitals que s'han tancat, per tornar a recol·locar professionals que estan en un ere? A què es destinaran aquests diners? a pagar deute públic, no? Em direu tots. No, em temo que ni que tampoc per això. No, a veure, eh, si és que al final eh, estem en una situació en la qual sembla que la ciutadania no vulgui entrar a racionalitzar les coses, però no és veritat, és que ens estan posant amb una mena de trampa, eh, ells són els sensats, els que fan el que és necessari i la resta són una, una mena de xerebrats que, que, que ens movem per impulsos i tal. I no és veritat. Ha sortit el tema de la recepta electrònica. Fa molt, de, molt poc temps que està en marxa. Hem avaluat eh, l'impacte que ha tingut, no ha donat temps, perquè les dades de som el segon país en consum de medicaments, de, de quants són? De quan perquè probablement que la implantació d'un sistema que és veritat, que ha introduït racionalitat, i jo no he vist a ningú que s'hagi que, queixat el tema de la recepta electrònica de la posada en marxa, perquè és veritat que sí que racionalitzava, i no suposava cap mena de perjudici al, al, al funcionament de la, de, de la sanitat. Per tant, ningú s'ha estripat la, la roba per, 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 per la seva introducció. Però hem avaluat les conseqüències o hem avaluat eh, el resultat que ha donat? No. S'estan posant en marxa noves mesures perquè és que no s'està es responent a una anàlisi del que està passant i de si les mesures que s'estan prenent donen, donen o no donen resultats. Es parla de la central de compres. Andalusia es va posar en marxa el tema de la suba subhasta dels medicaments hospitalaris, que sembla ser que molt criticada per el govern central, però al final va donar resultat a les arques de la de, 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 de la, de la Andalusa, perquè després hi ha hagut una ministra amenaçant a, a, amenaçant a les farmacèutiques de, bueno, ja que sou capaços de vendre aquest preu a Andalusia, també podreu vendre aquest preu a la resta de l'Estat. És a dir, que ningú es planteja que no pugui haver-hi haver mecanismes per fer aquest tipus de coses. El problema és que de fons hi ha una altra, hi ha una altra raó, hi ha una altra motivació, i la raó és que eh, s'està eh, buscant eh, carregar-se un sistema públic i amb l'excusa de la crisi, que s'ha de dir d'aquesta manera, amb l'excusa de la crisi estan posant tots els elements perquè la major quantitat de gent possible acabi amb una assegurança privada, que no és només el negoci dels hospitals i de les clíniques privades, és, és sobretot el negoci de les assegurances privades que s'està impulsant el tema de les assegurances de les assegurances mèdiques particulars i al final deixarem el tema de la beneficència pública, és a dir, la salut dels pobres que no s'ho puguin pagar, doncs de la qualitat que tots sabem com funcionava fa no tants anys aquest país. Alguns professionals, per exemple, parlaven aquests dies als mitjans de comunicació que encara recordaven aquell doble sistema sanitari que hi havia fa 40 anys, que era el de la beneficència i l'altre, i que tot això els olorava una mica a tornar a aquells temps. Més coses que m'agradaria posar sobre la taula. La quarta mesura que impulsa el govern central per retallar aquests 7.000 milions d'euros de la sanitat és revisar la cartera de serveis que actualment ofereix la sanitat pública. Així, per exemple, es té la intenció de retallar en el transport sanitari, les operacions de canvi de sexe i els tractaments de fertilitat. Quina opinió els hi mereixen aquestes altres retallades? Creuen que al final la salut de tothom se'n ressentirà amb aquestes diferents tisorades? Per exemple. Bé, no, a veure, jo, a banda d'entrar en concret no, amb aquesta retallada... De de darrera, o de, de darrera hora, etc. jo, sincerament, entraria més a, a pensar en propostes que hi ha sobre la taula i a les quals no se'ls fa gens de cas. O sigui, eh, des de fa un temps ja hi ha molts informes d'inspectors d'Hisenda que estan allò posant sobre la taula que el frau fiscal aquí a l'estat espanyol és immens, és immens. O sigui, amb el frau fiscal podríem pagar perfectament el sistema sanitari espanyol, però perfectament. Les, les, els ingressos fiscals que nosaltres tenim, comparativament a França o a Alemanya, són bastant inferiors. O sigui, nosaltres tenim uns ingressos fiscals d'un 32,9% del Producte Interior Brut. A França són del 44%. Clar, són molts punts de diferència. No? Intentar comparar dades amb aquests països, no? normalment sempre sortim perdent. No? I el cas és que sobre els indicadors globalment de, de sanitat són bastant bons. No? Hi ha una cosa que sí que voldria dir, i és que eh, nosaltres ara estem parlant justament de, del sistema sanitari, però justament el sistema sanitari forma part d'un dels que anomenem alguna gent determinants de la salut. Mm? Els determinants de la salut van molt més enllà i són molt més importants fins i tot que el sistema sanitari. Si, per exemple, les polítiques no, que es desenvolupen en un país contribueixen a empitjorar o a millorar la salut d'una manera molt més notable que estrictament el sistema sanitari. El que hi hagi una esperança de vida molt més elevada en un país que en un altre, no? A unes desigualtats socials, a unes desigualtats de renda, no? A unes diferències, a unes injustícies socials, no? Això crec que és molt important també en un debat d'aquestes característiques. Uh -huh. Eh, intentant respondre a la teva pregunta i i seguint, eh, estant completament d'acord amb el que acabes, amb el que acabes de dir, no? Eh, és com en el tema de la central de compres. Mira, aquí si s'imaginaet si, si no la teva central de compres aquí sí que s'ha de llegir la, la, la lletra petita, perquè cal veure quin impacte d'estalvi. Això suposa que ningú ho ha dit. Primera. Segona, la sanitat, que no sé si coincidireu, els, els professionals de la salut que esteu a la taula se'ns se etiqueta sempre, o o se'ns equipara sempre a despesa. A, mi m'agrada plantejar-ho a eh, la sanitat com a font de riquesa. Eh? eh i font de riquesa tot el que envolta la sanitat. Eh? eh, eh Uh, determinades polítiques de centralització s'haurien d'explicar molt bé i s'haurien de posar molts números sobre la taula de quina és la previsió d'estalvi. Si aquí hem de llegir la lletra petita, imagina a l'hora de retallar cartera de serveis que deies tu, no? de determinades prestacions que en aquest moment es donen i que poden uh, deixar de donar-se. No? I tres, uh, coincidint amb molts de vosaltres també, Escolta, aprofitem el que tenim. La Marta posava un exemple fantàstic de 10 dones que entren en un problema susceptible d'una depressió per culpa de no disposar o de no aprofitar tant metges com infermeres eh, en aquest temps de relació terapèutica amb la persona surten vuit amb antidepressius. Mm -hmm. Ara no et vull boicotejar eh, el negoci, però Uh, coincidirem tots, uh, fins i tot vosaltres, mm -hmm. quan actueu com a consellers de, de salut en, la, en les farmàcies comunitàries, de que això és evitable. I aquí hi ha marge, jo insisteixo, hi ha marge. Mm -hmm. Mm -hmm. Jo voldria dir una cosa referint a sí, això del, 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 del que és uh, que estem parlant de molts milions d'euros de i els 200.000 milions d'euros que deixa de cobrar l'Estat perquè tota aquesta generació de gent rica no paga els impostos, uh -huh. jo penso que aquí no es parla. I vull dir, ens estem... Hem de parlar de tot i hem de dir, però nosaltres entrem en el camí que la situació ja estarà canviant. Però en canvi no entrem en el camí de fer una força major perquè totes aquestes persones que s'amaguen i no, a més a més el govern d'ara conservador i els hi va bé tot això, de que no paguin els impostos que haurien de pagar i no haurien d'escatimar, per una altra banda, apretar a les persones que tenen més dèbil la, les entrades econòmiques. I així és el perill de que tinguem una societat excloent i, molt, i molt més empitjora amb salut. En salut ja ho hem dit abans, però jo penso que, bueno, que amb tota aquesta dona, quan m'acompanya eh, ha dit que les dones amb, amb depressió i tot plegat, estem en una societat que entre les irregularitats amb els, de, amb els despidos que hi ha avui dia i la manca de, de serveis que se'ns presenta, bueno, això és una, una, de, una pobresa social que bueno, entre tots hem de solucionar. Uh -huh. Vull dir, és un compromís que tenim. Uh -huh. el, sí, digues. El tema de l'avaluació és molt important, per exemple, en el que és la tecnologia sanitària, perquè gran part de la despesa se'ns en va per a noves tecnologies, tecnologies que no estan comprovades o tecnologies que són eh, interessants per a determinats interessos eh, d'indústria de, de, indústria de la tecnologia sanitària, que no és espanyola, precisament, i que aleshores doncs, eh, inciten a la compra d'aparells, de, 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 de tecnologies que no estan ben avaluades. O sigui, és molt important la, les... Eh, l'avaluació per a agències d'avaluació, siguin catalanes, siguin nacionals. I en quant a la compra, l'economia d'escala fins a cert punt també és molt important. O sigui, nosaltres veiem que la indústria farmacèutica es va concentrant. Ells sí que fan una economia d'escala i nosaltres en el nostre país hem anat dividint això potser s'hauria de veure des d'un altre punt de vista, des del punt de vista econòmic també. Uh -huh. Els hi vull posar sobre la taula declaracions eh, de membres del govern central i de membres del govern català per fer l última reflexió, per dir-ho d'alguna manera. Eh, des de la Generalitat, el portaveu del govern francès Homs ha dit que ja no hi ha recorregut per retallar més en despesa de sanitat i que per tant, no només es poden prendre mesures via ingressos. La Generalitat es refereix a mesures de copagament que ja existeixen a Europa, com ara fer pagar per la manutenció i l'estat dels hospitals a les persones amb prou recursos. OMS ha recordat que a Alemanya es paga al voltant de 10 euros diaris per aquest concepte i que a Catalunya no ho han aplicat ja perquè el marc normatiu no ho permet. A l'altre cantó, a Madrid, el portaveu del PPA, la Comissió de Sanitat al Senat, Jesús Aguirre, va qualificar fa uns dies d'utopia els principis de la sanitat espanyola i va afegir textualment que ara que no estem en campanya electoral és el moment de dir el que de veritat pensem. Els hi pregunto, està en joc l'actual sistema nacional de salut, aquesta sanitat pública universal de qualitat i gratuïta per a tothom, després del copagament pels medicaments arribarà el copagament pels serveis sanitaris d'aquí quatre dies. Què n'opineu? Està en joc l'actual estat del benestar amb un dels pilars bàsics? Totalment. Totalment. Han obert la porta. De fet, eh, quan diuen que a Alemanya estan pagant 10, 10 euros, et molt bé, però també hem de pensar que la renda per càpita dels alemans no és la nostra. Per tant, ara vulguem-nos mirar allà amb els alemans, els francesos, que estan molt més per sobre és una utopia i no s'hauria de fer, no? No, no? Perquè és un jo... greuge ja comparatiu dolent. Sí, sí, sí. sí totalment d'acord. De tota manera, jo, eh, reconec que el, el, la persona aquesta del PP, no? que, que s'ha anomenat... Jesús Aguirre. S'ha de reconèixer que almenys eh, ha mostrat les cartes. No? I això és de greix. Sí, però en campanya és... electoral no, eh? ja ho he dit. Ara sí, que sí, sí no, campanya... no, efectivament, correcte. perquè justament moltes de les retallades que s'estan fent, si s'haguessin dit en campanya electoral, segurament molta gent no les hagués eh, acceptat, no les hagués aprovat. No? Eh, però s'ha de reconèixer que almenys no, es, està mostrant les seves cartes i és que ells estan justament pensant en, en, aquest sistema que eh, consideren que és millor anar cap a una privatització. A veure, a, eh, una, a un govern, el PP, ha quedat clar que a nivell d'ensenyament opten per un sistema d'ensenyament privat. A Madrid és un exemple claríssim. I en el sistema sanitari, a la que tinguin oportunitat, ho, eh, ho portarà endavant. I Convergència és un gran alumne avantatjat, i la veritat, o sigui, va voler fer els deures abans, els vol seguir fent, i vol allò, vinga, i, i, i portar allò, la batuta, amb aquest tema de la privatització. Ens queden menys de quatre sí. minuts que s'haurien de repartir, per exemple, Isabel. Bé, bueno, jo dic que ens haurem de, de posar a treballar molt seriosament i tenir uns plantejaments molt clars, perquè tant el seu que ha fet el joc en el en el PP eh, a Madrid eh, hauria d'haver de canviat perquè nosaltres estàvem molt avançats en moltes coses i ara representa que n'han perdut unes quantes. I, de, I fer menció que també el País Basc ha dit que ells no passaven per aquí i que no ho faran, això del copagament. Vull dir que també hi ha maneres de dir. Mm -hmm. Bueno, Joan. dir que un país que només pensa amb retallar sanitat i cultura, que no s'ha dit, però cultura també, i educació, eh, i educació eh, no pot anar bé, de cap manera. Núria. Ho posen en joc, ho posa en joc, eh, posa en contra les cordes la, la salut dels ciutadans, es, es diuen disbarats, eh, si són intencionats o no, jo ja no ho sé, però disbarats molt grossos. Alemanya no té un sistema nacional de salut, té un sistema de seguretat social, no es pot comparar, és una altra realitat completament diferent, i última, no s'aprofiten recursos que marge de maniobra en el control, en els professionals eh, que tenen a les mans per fer el, el sistema de salut més eficient i que no haguem de patir tots les conseqüències d'això. Uh -huh. Marta. Jo diria que molt al tanto amb les lleis que s'aprovaran properament, perquè tal com se'ns ha passat doncs per davant la llei Omnibus, hi ha una majoria que aprovarà i poden aprovar. Segurament aprovaran lleis en les que estarà permès crear empreses al costat de centres sanitaris com ja n'hi ha a Catalunya. Per exemple, l'Hospital Clínic té una empresa privada al seu costat, que es diu Barna Clínic. O sigui que és fàcil que a la Vall d'Hebron pugui sortir una altra empresa al costat que... Eh, pugui eh, fruir d'una un, inversió i un treball que han portat molts anys i que ha sigut un treball finançat públicament que no correspon ara eh, eh, adaptar-ho amb paraules que i, i sobretot amb lleis, que això s'haurà de provar amb lleis. Hi uh ha -huh. dues coses només. Primera, eh, sempre que es parla de qualsevol tema, per exemple de Alemanya, d'Alemanya, eh, Dinamarca, el que sigui, i es posa permanentment l'exemple d'una part del sistema eh, per situar-lo. A veure, a mi ja m'agradaria que, que aquí, a Catalunya i a l'estat espanyol, la despesa en sanitat fos d'una de mica del 10%, que és el que hi ha a Alemanya, i llavors, amb això, nosaltres estem molt per sota, amb això discutim, de si s'utilitzen una cosa o s'utilitzen una altra. Però no agafem una part, perquè és quan es parla de la reforma laboral, és que allà l'acomiadament és no sé què, sí, però si l'acomiadament no té motius, és el treballador el que opta per quedar-se a l'empresa. Per tant, tota la resta em sobra. I així, una cosa darrere l'altra. Segona qüestió, no és que estigui en joc el sistema sanitari, que venen pel sistema sanitari. No està enlloc, no. Venen a per ell. Uh -huh. Un últim minut. Per exemple, Sergi, que em sembla que no has pogut fer aquesta reflexió última. Sí, no. A veure, jo realment penso que... És evident que les, les polítiques eh, acostumen a afavorir uns i a perjudicar uns altres. En aquest cas estem davant d'una política que està perjudicant a la immensa majoria de la població i afavoreix només a una petita minoria. Aquesta, jo crec, és el rerefons que hi ha sobre el correr pagament i aquesta és la voluntat que hi ha dels nostres governants, malauradament. Doncs ara sí, ho hem de deixar aquí. Els agraeixo molt la seva presència aquí, el fet de venir al plató de Canal Terrassa a compartir les seves opinions, les seves idees, amb els nostres telespectadors i també amb els oients de la ràdio municipal. Nosaltres tornarem la propera setmana. Gràcies per la seva atenció i bona setmana. Bé.